Memòria oral. Història i present. Memoria oral del Poble Sec. L'àvia sempre parlava d'aquest lloc. En 1923, se proyecta un edificio en la esquina del carrer La França con el carrer Setxa de 1714, actual Concordia. Segons la memòria oral, aquí hi havia una comissaria de policia. Se instala una comisaría de policía en la planta baja del edificio. Gràcies a documents oficials, ho vaig poder confirmar. La comisaría de policía correspondiente a la sección sur. Recreación de época inspirada en la memoria vecinal. Així m'imagino com devia ser la vida aleshores, a partir dels records de l'àvia. Avui, el lloc ha canviat. Aspecto contemporáneo de la planta baja del edificio. I ara, aquest lloc acull un taller ple de vida i creativitat. De comisaría olvidada, este rincón ha pasado a ser un refugio para la creatividad y el arte.